Bon dia, classe de segon. Queda pràcticament poc més d'un mes per a que acabi l'ensenyament a distància, per a que acabi el curs. El que farem aquestes setmanes serà simplement repassar allò que hem donat a la primera i a la segona avaluació. Això no vol dir que no compte per a nota. És important que continueu fent les activitats que vos propose. No sé si vos en recordareu, però el primer tema que donarem va ser el tema 0, el món romà. Teníeu un dossier que penjaré també a aules per a que tingueu la informació i donarem aquest tema al començament del curs. Val. El que farem aquesta setmana és repassar aquest tema. Com la història de Roma és molt llarga i molt complexa i n'hi ha moltíssims aspectes en els que podríem reparar, el que farem serà triar els que jo considero que són essencials, els coneixements que són essencials per a que tingueu clar, els tingueu fresc de cara al pròxim curs o als pròxims cursos, no? Val. La història de Roma és llarguíssima. Vos en recordeu que la història de Roma comença l'any 753 abans de Crist, amb la fundació de la ciutat, i acaba l'any 476 després de Crist, amb la caiguda de l'imperi romà d'Occident, i l'imperi romà d'Orient, amb capital en Constantinoble, va caure a l'any 1453, és a dir, que tenim una història llarguíssima de l'imperi romà, però anem a triar un aspecte. Bé, el primer que hem de tindre clar és que la història en realitat és com una espècie de trencaclosques complicat, les peces del qual són l'economia, la societat, la política, la religió, la cultura, l'art, la ciència, la tècnica. N'hi ha moltíssima complexitat en la història i sempre podem aprofundir moltíssim. I és complicat analitzar un aspecte sense anar a reparar als altres, perquè tots estan interrelacionats entre si, tots s'influïxen a la resta d'alguna manera. El que farem a aquesta classe és analitzar la història de Roma des del punt de vista geogràfic o des del punt de vista del comerç i de l'extensió de l'imperi. Avui donarem la civilització romana més bé des del punt de vista geogràfic, és a dir, donarem l'origen, la ciutat de Roma on està situada i com aquest origen, aquesta situació va condicionar la cultura romana i la posterior expansió de la ciutat per tot el Mediterrani. També veurem l'extensió de l'imperi romà, les diferents províncies que l'integraven, els limes o fronteres que tenia l'imperi romà, la pax romana, el comerç entre les províncies de Roma i els materials o els productes que es comercialitzaven, i amb això acabarem aquesta xicoteta unitat de repàs. Ja sabeu que Roma no té platja. Si aneu alguna vegada a Roma i voleu anar a la platja, haureu de desplaçar-vos fora del que és la ciutat de Roma. Està a uns 25 quilòmetres de la costa. Per Roma passa el riu Tíber. En aquesta zona, la zona on està Roma, més o menys al centre de la península itàlica, està un poble molt particular, que són els llatins, que són els que parlen llatí. Aquest poble no és que siga molt important si el comparem amb els seus veïns, però sí que està en una zona crucial, una zona d'intercanvi entre el nord i el sud de la península itàlica. Què tenim al nord de la península? Al nord tenim els pobles etruscos. Els pobles etruscos estan, diguem que molt avançats, tenen una agricultura molt avançada, de cereal, de vinyes, d'oliveres, dominen la metal·lúrgia, poden fabricar armes de ferro, de bronze, d'estany, etc. I també estan, en general, molt avançats en el comerç. Per què? Perquè controlen, al estar al nord de la península itàlica, controlen tot el comerç que fa la península, totes les rutes comercials han de passar per ahí per arribar a la resta d'Europa, no? Aleshores, tenen uns veïns molt poderosos que són els etruscos. Qui es situa al sud de la península itàlica? Quins són els veïns meridionals dels llatins? Són els grecs. Són persones que han migrat de Grècia, han fundat colònies al sud d'Itàlia i a l'illa de Sicília
i han establit ahir la seva cultura, la seva llengua i la seva forma d'organitzar-se políticament. Val? Els grecs ja sabeu que és una civilització molt avançada que ha desenvolupat la filosofia, l'art, la construcció d'infraestructures, la religió, la medicina, les matemàtiques, l'astronomia. Són una potència cultural de primer ordre, val? I influiran també moltíssim en els llatins. Al final, ja ho sabeu, que Roma agafa moltíssimes coses de l'antiga Grècia. Les principals construccions que es fan en Roma tenen el model, el precedent en Grècia. Els déus romans són, a la fi i a la cap, una imitació o una reinterpretació dels déus de Grècia. Val? Aleshores, els llatins estan situats en el centre de la península en un lloc crucial on poden agafar influències dels etruscos i influències dels grecs. I això condicionarà després la seva posterior expansió i el seu posterior èxit o esplendor cultural. Ja a l'època de la República, del 509 al 27 abans de Crist, la ciutat de Roma es va anar fent més i més poderosa. Va anar conquerint tots els territoris de la península itàlica, va anar conquerint els territoris dels etruscos i els territoris dels grecs, va conquerir tota la península itàlica, l'illa de Sicília, i prompte es va convertir en una potència important al Mediterrani. Val? Quina altra potència existia al Mediterrani? Els cartaginesos, que venien de l'orient del Mediterrani i tenien el seu centre, havien fundat una ciutat molt important a Cartago, que està on avui dia està Tunísia. Tenim dos potències, una al nord del Mediterrani i una altra al sud del Mediterrani. Les dues potències s'enfronten en les guerres púniques i finalment guanya Roma. Amb això, a Roma se li obri la porta a l'expansió per tota la conca del Mediterrani. A l'època de l'imperi, del 27 abans de Crist a l'any 476 després de Crist, Roma s'expandís per tota la conca del Mediterrani i conquerís territoris molt extensos. Conquerís des d'Hispània fins a Mesopotàmia, des de Britània fins a Egipte. Conquerís el que és tot l'occident europeu i tot el sud d'Europa, conquerís la conca dels rius Tigris i Eufrates, a l'actual Turquia també, conquerís el nord d'Àfrica, tot el que rodeja el mar Mediterrani, a la fi i a la cap. És que Roma integra dins del seu imperi les tres grans civilitzacions de l'antiguitat. Mesopotàmia, Egipte i Grècia estan dins de l'imperi romà. Llavors tenim quatre grans fronteres naturals o fronteres físiques que separen l'imperi romà de la resta del món. Al sud tenim el desert del Sàhara, una frontera que no es pot creuar, és impossible en aquesta època. També tenim el desert d'Aràbia, val? I al nord tenim per una banda el riu Rin, que separa la Gàl·lia, que és el que avui dia és França, una província més de l'imperi romà, dels pobles germànics, els que després aniran invadint l'imperi romà, però per a que això ocórrega haurem d'estar al segle V després de Crist. I també tenim el riu Danubi, que també separa el que és el sud d'Europa amb el nord-est d'Europa, d'acord? On estan els pobles germànics. Tot aquest perímetre, tota aquesta àrea, formava part del mateix imperi i per tant no n'hi havia guerres entre les diferents províncies de l'imperi, no tindria sentit. Igual que avui dia no tindria sentit, per exemple, que hi haguera guerres entre les diferents comunitats autònomes o entre els diferents estats que formen part de la Unió Europea, no? Val. Aleshores, si n'hi ha pau, es pot desenvolupar el comerç. Aquesta pau s'anomena la Pax Romana i és la que possibilita que n'hi hagi un comerç que funcione dins de l'imperi. El comerç funciona normalment per mar Mediterrani, perquè és més ràpid sempre que per terra. Els vaixells en aquesta època van a major velocitat que qualsevol mitjà de transport. N'hi ha determinades províncies que s'especialitzen, per exemple, en la producció del gra, com per exemple Hispània, Sicília, Egipte, que abastissen tot l'imperi, especialment la ciutat de Roma, de gra, de blat, per exemple, per a fer pa i per a
ser l'aliment bàsic que consumissin els romans, els habitants de l'imperi, i n'hi ha províncies que s'especialitzen en altres productes, com per exemple pell, cavalls, ferro, bronze, qualsevol cosa. També n'hi ha un comerç cap a fora de l'imperi, un comerç exterior. D'Orient arribaven seda i espècies. La seda servia per a fer els productes tèxtils, la roba de les persones més riques i poderoses, i les espècies principalment per a conservar els aliments i per a donar-los sabor, no? Del nord, dels pobles germànics, arribava l'ambre, en castellà àmbar, realitat és una resina dels arbres que s'utilitza per a fer joies, per a fer avui dia bisuteria, no? I arribaven també esclaus blancs, esclaus procedents del nord d'Europa. Del sud arribaven altres productes de luxe, com per exemple el l'ivori, que ja sabeu que s'extrau dels elefants, i els esclaus d'origen africà. Recordeu que el sistema romà, el sistema de l'imperi romà, era un sistema esclavista, és a dir, n'hi havia persones lliures i n'hi havia esclaus, persones que depenien d'altres i que la seva vida estava en mans d'altres persones. Amb això acabem aquest xicotet repàs des del punt de vista geogràfic i a la marxa. Que en la piel tengo el sabor amargo del llanto eterno, que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno. A fuerza de desventuras, tu alma es profunda y oscura.